Dic que en aquests 2 anys han passat un munt de coses. Fent broma diríem que la més greu de totes, com diria la meva filla Tuixent, és que no hem tingut aplec durant més de 1.000 dies. La meva filla és de les que opina que l'aplec s'hauria de fer cada mes. Imagineu-vos tota la gent com ella que porta més de 30 mesos esperant. La qüestió és que ara ja estem aquí, 2 anys després. Això vol dir que, entre altres coses, que he tingut 2 anys sencers per preparar-me a aquest discurs. I, per tant, he pogut fer una feina de preparació adequada i consistent. Ja en veureu el resultat. L'únic problema sense gaire importància, és que potser m'ha quedat una miqueteta llarg. Una miqueteta de res, com diem a Lleida, que és molt poqueta cosa. Espero que tots hagueu vingut sopats i esmorzats. Perquè, això sí, després de 2 anys ininterromputs de feina, no penso fer ni el més mínim resum ni retallar cap paràgraf. Vull dir que estigueu preparats. El penso dir tot íntegrament, i aquí tinc els folis preparats. Però tranquils, que el més important ho he tingut en compte. Arribarem a temps, calculo jo, que el cargolasso de divendres. Potser farem mitja hora de tard, però vaja, al sopar i la revetlla de dissabte a la nit segur que hi serem, o sigui que tranquils. Bé, com ja sabeu, tots nosaltres ens vam quedar a casa hivernant des de fa un parell d'anys en comptes de venir aquí a l'Aplec. Hivernant no com els ossos, sinó com els cargols. Sabíeu que els cargols hivernaven? No sols hivernen durant l'hivern, com diu la pròpia paraula, hivernar, sinó que poden també fer-ho a l'estiu, quan no ha plogut gaire. En les temporades de sequia, el cargol a l'estiu també hiverna. Per cert, d'hivernar a l'estiu no se'n diu hivernar, lògicament, se'n diu estivar, estivació. És el toc cultural del pregó. Hivernar a l'hivern, estivar a l'estiu. Correcte, anem agafant. Doncs els cargols hivernen i estiven. I a més, ho fan moltes vegades en grup. Per això, que hivernen i estiven en grups, és un secret que no sap gaire gent, perquè si ja és fàcil agafar els cargols per menjar-se'ls, imagina't quan estan dormint i en grup. Seria massa injust i, com sabeu, la natura és sàvia. Fixeu-vos que hi ha animals que canvien la closca cada cert temps. El cargol no. El cargol és fidel a casa seva. La seva closca és sempre la mateixa des que neix fins que mor durant els 4 o 5 anys que poden arribar a viure. Una closca que pot tenir 5 anys i que, a més, creix per la part més ampla, per la part més gran, de forma logarítmica en espiral. Us imagineu un cargol calculant la fórmula logarítmica per fer créixer la seva closca? Doncs així mata l'avorriment el nostre cargol. Fem fórmules matemàtiques, perquè el dia que deixa de fer-les, senzillament deixa de créixer. No li creix la closca. Doncs imagina't el teu professor de matemàtiques que et posa tot de problemes amb logaritmes i et diu que si no els resols et quedaràs més petit que un cargol, que no creixeràs. Un malson. Quants d'aquí no aixecaríem ara un pam de terra? Doncs això mateix li passa al cargol. 5 anys fent càlculs matemàtics per tal que després durin 5 segons a la boca dels lleidatans. Tanta feina per acabar aquí. Això és la vida. Però i si posem una enorme cassola, gran com tot Gardeny, plena tot de cargols, de tots aquests cargols que consumim aquests dies, tots els fiquem dintre d'una gran cassola enorme com si fos Gardeny, doncs tindríem una enorme calculadora matemàtica amb milers i milers de cargols buscant la fórmula logarítmica per fugir en estampida de la ciutat de Lleida. Per tant, recomano que no ho feu. Però, i per què fa tants càlculs matemàtics el cargol? Ho he pensat molt i he arribat a una conclusió científica infal·lible. No té altra cosa a fer.
No sé si sabeu que els cargols triguen 1 hora en desplaçar-se 50 centímetres. Cosa així. 1 hora. D'aquí a aquí. A la vertiginosa velocitat de 50 centímetres per hora, velocitat per la qual no hi ha ni un radar que t'enxampi. Un cop mires el paisatge un cop, ja l'has vist tot. No hi ha res més a mirar, no hi ha res de nou. I si no tens res a mirar, ni res a llegir, ni un iPhone per escoltar música o tuitejar, què pots fer? Doncs fer càlculs logarítmics. Cau per si mateix la raó. És a dir, mentre nosaltres estem a TikTok, a Instagram, a Twitter, a Facebook o enviant WhatsApps, el cargol va calculant l'arrel quadrada de no sé quants números. Jo ja no sé de calcular arrel quadrades. Segurament la majoria ens n'hem oblidat tots de calcular arrel quadrades. Em sona a xinès, de l'arrel quadrada. Però per això em vaig entretenir l'altre dia buscant a Google i vaig trobar un mètode infal·lible per calcular l'arrel quadrada. La pàgina web de Google es deia «Cómo hacer una raíz cuadrada. 8 sencillos pasos para no fallar nunca». Atenció que això és informació de servei. La podeu buscar a Google i la trobareu. «Cómo hacer una raíz cuadrada». Però si no voleu buscar-la, podeu prendre nota, perquè un dia potser us farà falta, perquè aquí no s'ha trobat, un dia sí, un dia també, amb la necessitat de calcular una arrel quadrada. Jo no podria anar pel món sense això. El meu germà Albert segurament les calcula cada dia, però jo no. Doncs aquests són los 8 sencillos pasos, que, com us dic, són absolutament reals. Diu, 1. Separa los dígitos de 2 en 2. Fins aquí anem bé. Si tenim un número, separem els dígits de 2 en 2. Segundo, busca un número que multiplicado por sí mismo se acerque a tu primer número. També comença a costar una mica, però busquem un número multiplicat per si mateix, s'aproxima al primer número. Molt bé. 3. Baja los otros 2 dígitos y sigue la operación. Bueno, baja los otros 2 dígitos y sigue la operación. Ja comença que la cosa està una mica... Diu, 4. Baja más dígitos y sube la segunda incógnita arriba. Jo no sé els dígitos, però clar, la segunda, quina és la incògnita? La incògnita no sé quina és, però bueno. 5. Aquí ya, en el cuarto renglón auxiliar, escribe el doble de lo que tenga el primero. El cuarto renglón auxiliar. Jo no sabia que hi havia 3 renglones abans del quart. I a més aquest és auxiliar. Diu 6. Diu separar el radicando y divide por la última incògnita. Aquí ja ens hem perdut tots, és impossible. Però insisteix, diu 7. Vuelve a restar. I penso, però què torno a restar? Si encara no havia restat res, jo estava fent una arrel quadrada. Llavors diu 8, que és l'últim, se suposa. Si no hay más dígitos, o sigui que si hi ha més dígits la cosa es pot complicar, però diu, si no hay más dígitos, se acaba la raíz quadrada. Ho hem acabat de cop. No m'ha arribat enlloc. Diu, 8 sencillos pasos. Diu, bé, us he cuidat com jo. Però tranquils, perquè resulta que ni tan sols lo de 8 era veritat, perquè no eren 8 passos, sinó que n'hi havia un altre, el paso número 9, que deia així. 9. Y si no, si tienes cerca una calculadora, te puedes ahorrar todos los pasos anteriores. Diu, home... Haver començat per aquí, no? Primer que et preguntin si tens una calculadora i si no, doncs... Però vaja, però el cargol no té calculadora i, per tant, ha d'anar fent tots els passos un per un. Perquè li sobra temps. Li sobra temps. O potser no tant. Va, fem un exercici de matemàtiques abans que comenceu amb els porrons, que després es complica la cosa. Si un cargol es mou a 50 centímetres per hora i surt de Lleida en direcció a Barcelona, a la vegada que un tren de Rodalies fa el trajecte de l'Hospitalet de Llobregat fins a Lleida, passant per Barcelona, Manresa i Cervera, qui creieu que arribarà abans? El cargol. Era força fàcil, oi? Perdoneu.
Gairebé 4 hores triga el Rodalies per fer això, 4 hores. Però és que el cargol, a més, segur que arriba. En canvi, en el Rodalies has de tenir molta fe que m'arriba. Però és així, el cargol és un animal que potser triga a arribar, però ho fa. És incansable, creix a terra entre els seus germans i menja només fulles, és a dir, no fa mal a ningú. Ja em sap greu parlar també dels cargols, quan estem a punt de menjar-nos-els. Els cargols ens diran, collons, tatxo, doncs si que et caien bé, no en mengis, no ens mengis, no? A veure, potser no em cauen tan bé els cargols, eh? A veure, això sí, no em feu escollir entre els cargols i la gent de Lleida, perquè encara sortiríeu perdent. Que jo en conec cada un que Déu-n'hi-do. Per exemple, jo tenia un amic, o fins ara mateix puc dir que tinc un amic, potser a partir d'ara ja no el tindré, que sempre em deia que per menjar, i si havien de portar closca i s'havia d'escollir, ell preferia marisc. Un mal lleidatà, perquè un lleidatà amb closca escolleix un cargol, però es veu que fora de Lleida escolleixen marisc. Allà ells, amb la seva d'això. Jo vaig marxar de Lleida a Barcelona el 1980, just el mateix any que es va fer per primer cop l'Apple del Cargol. Ja es mala bava. Pilleu, no? Com la bava del cargol. Un acudit dolent, eh? Però la dada és literal. El primer any de l'Aplec jo ja no era aquí. A Barcelona la gent es pensa que això de l'Aplec ve de temps immemorial. Que els pagesos de Lleida, ja se sap que a Lleida gairebé tots són pagesos, ens reuníem un dia a l'any a menjar allò que trobàvem pel camp i ho celebràvem menjant cargols i cantant garrotins, això sí, garrotins en català, amb lo Parrano i el Marquès de Pota. Per això m'agrada explicar-los, als de Barcelona, una anècdota que també és rigorosament certa i literal. I vaig a fer una confessió. Jo podia haver estat, fixeu-vos que he estat 42 anys que vingués a fer el pregó, doncs podia haver vingut molt abans, perquè jo podia haver estat un dels herois de l'Aplec del Cargol. Ho repeteixo, podia haver tingut l'honor de ser recordat per sempre més com un dels herois de l'Aplec. No a la mateixa alçada que el Manolo Calpe, però gairebé. A l'alçada, i potser més alt i tot, que el meu nebot Arnau, que també és un campió de l'Aplec. Veig que alguns el coneixeu, eh? El cas és que cap a l'any 1976 jo era un jove periodista del Diari de Lérida i va coincidir, parlo de 4 anys que fes el primer Aplec, i va coincidir que el Manolo Calpe estava fent la decoració de casa dels meus pares. Manolo Calpe sabeu que era decorador i tenia una botiga de mobles. I els que vau tractar el Manolo, ja sabeu com era, molt simpàtic, molt parlador. Doncs un dia em va agafar i em va dir, escolta, noi, tu que ets periodista, tinc una idea genial, que és que per la festa major ens n'anem tots els lleidatans a fer una caragolada a la vora del riu. I què vaig fer jo? Amb la meva intel·ligència? Doncs no vaig fer res. Tenia a les meves mans l'exclusiva del segle. Podia haver-li dit, vinga, som-hi, jo t'ajudo, fem-ho entre els dos. I jo hagués passat a la història com un dels grans impulsors de l'Aplec. Tindria fins i tot una estàtua. Però no. En la insolència dels meus 19 anys vaig pensar, aquest home no gira rodó, quina bestiesa més gran, no? I tranquil·lament me'n vaig anar cap al drac màgic a prendre un Cuba Libre. El drac màgic va ser la meva perdició. I no només aquest dia. Doncs resulta que me'n vaig a Barcelona i no és que es munti un Aplec, és que es munta una bacanal. I jo, tots aquests anys, m'hi he passejat quan he vingut, trist i melancòlic, entre gent més o menys capacitada per mantenir-se en peu, pensant en tot el que m'havia perdut per culpa d'aquell Cuba Libre al drac màgic. Vaig marxar l'any 1980, és a dir, que porto 42 anys infiltrat entre la gent de Barcelona. I de tant en quant m'he de trobar gent que em diu no em diguis que us mengeu els cargols, quin fàstic, són llefiscosos.
Disculpeu, diu, almenys els cargols són comestibles. Alguns de fora no són comestibles. I que em perdoni l'artista. Com ara aquells que subtitulen al castellà la pel·lícula Alcarràs. Jo no l'he vista subtitulada al castellà, però una amiga que l'ha vist m'ha dit que en un moment, quan parlen del poble de Tornabous, subtitulen que vamos de vuelta de los bueyes. A mi m'ho han explicat. No sé si és veritat. Però, en fi, des que vaig sentir que a Salou li deien sal huevo, ja m'ho crec tot. No l'he vista subtitulada, Per això dic que els de Barcelona, per això que dic dels de Barcelona i d'Alcarràs és mitja veritat, només. Els cargols els agraden a tothom, sobretot una vegada els tasten. Els d'Amics de Barcelona sempre em demanen que els porti a Lleida a menjar cargols. Les amigues ja és una altra cosa, perquè això és un fet estrany. No sé per què, però a Barcelona els cargols són més cosa d'homes que de dones. No com a Lleida, que són de tots els gèneres, com es veu tranquil·lament a la plec. Qui devia ser el valent que es va menjar el primer cargol? Un home valent o una dona valenta, però devia ser de Lleida. Perquè sabem que el mot caracol, en castellà o portuguès, prové de la paraula caragol, del català i de l'occità. Potser aquesta persona no s'hi veia per culpa de la boira, volia agafar una cosa de terra per ficar-se a la boca, se la va posar a la boca i quan ho va descobrir ja era massa tard. Qui sap? Perdoneu que faci broma de la boira, sé que està molt vist. Bé, molt vist no, perquè és la boira, però vaja, és una mica inevitable. Jo vaig fer fins i tot una revista que es deia La Boira, aquí a Lleida. Ja em sap greu parlar de la boira perquè sembla que a Lleida només hi ha boira, cargols i l'accent del Carles Porta. Anys enrere era l'accent de la Maripau, ara s'ha traspassat al Carles Porta. Permeteu que ho solucioni i posi una mica de llum a la foscor. Lleida té 2.000 anys d'història, que és més o menys el temps que porten a Barcelona fent la Sagrada Família. Lleida respira història. Ha estat una ciutat romana, àrab, medieval. Jo mateix, en el meu batxillerat de lletres, em vaig examinar de llatí traduint la batalla d'Ilerda escrita per Juli Cèsar. Sí. Juli Cèsar no sols va estar a Lleida, sinó que hi va guerrejar i va derrotar el seu rival, en Pompeu, que poc abans havia estat el seu soci. I us explicaré una altra anècdota. Fem un altre parèntesi cultural. Cèsar va tenir una idea, això també és certa, el del Carràs no, però això és cert. Cèsar va tenir una idea molt original per travessar el riu Segre, que llavors era un riu molt cabalós i, per tant, era molt difícil de travessar pel seu exèrcit. I sabeu com ho va fer? Doncs reduint el cabal del riu. I com va reduir el cabal del riu? Doncs a base d'una idea molt original. No va crear cap presa ni va fer res, sinó que va construir uns canals laterals paral·lels al riu. Llavors el riu Segre, Sicoris, que en deien, ja no era un riu cabalós al seu pas per Lleida, sinó que amb el conjunt de canals que el travessaven, l'aigua quedava més amansida i els seus exèrcits el podien travessar. És ingeniós, oi? Us imagineu tot aquell munt de soldats romans menjant cargols a la vora del riu Segre? Potser sí que això de la plec ve de temps immemorial i nosaltres no ho sabíem. La Lleida medieval va ser una de les ciutats més importants del Principat de Catalunya, on el rei Jaume el Just fundà el 1297, bé, ell li va donar l'agulla, però es va fundar el 1300, però el 1297, la primera universitat de tot el Reialme. Més de 100 anys abans que la Universitat de Barcelona. I només una mica després de la molt famosa Universitat de Salamanca. Per cert, la Universitat de Lleida ens la va arrabassar, l'Estudi General de Lleida, ens la va arrabassar Felip V després del 1714. I tenim la nostra extraordinària Seu Vella, un monument universal i únic. Una plana que és un verger, on creix la millor fruita del món,
a les partides de Lleida, a Butsènit o Alcarràs o Aitona. Una plana plena de fruita i plena de cargols. Per això no entenc que tenint tot el que tenim i sobretot un nom tan bonic, Lleida, perquè el nom és preciós, Lleida, sembla que ens en fem una mica de menys. I, per exemple, a l'estació li afegim lo de Pirineus. Pirineus. No, home, no estàs al Pirineu. Has arribat ni més ni menys que a Lleida, amb majúscules, però no al Pirineu. I tenim, per què no dir-ho, una gent bona i valenta de collons, com la que ve a l'Aplec del Cargol sense tenir penya. Això sí que és ser aventurer. Un aplaudiment per a aquests molt sense penya. Clar que sí. A l'Aplec del Cargol és per tothom, tinguis penya o no, siguis de Lleida o de Barcelona, siguis aventurer o no. Això sí, deixeu-me dir que per aventura el tram de la A2, quan passes de la província de Barcelona a la de Lleida, l'autopista es converteix en un Rally Dakar. Quina casualitat. Coses del govern de Madrid que s'estima tant a Catalunya i especialment a Lleida. Però res, hi ha qui creu que l'únic que hi ha a Lleida és la Seu Vella o la pel·lícula Alcarràs, que, atenció, això ja és molt perquè són genials. Potser està bé per despistar-nos i així poder seguir aquí fotent-nos de cargols fins amunt, tranquils i que no ens envaeixin, perquè això sí que seria un crim. Però per crims, i perquè ho estudiï el Carles Porta, el crim és com queden les samarretes de la penya després dels 3 dies. Ni els millors Mossos d'Esquadra podrien reconstruir els fets analitzant la samarreta. La portarien a la científica i es col·lapsarien. Caldrien 3 temporades de crims per resoldre el cas de la samarreta de l'Aplec. I em sembla que no aportaríem llum a la foscor. Bé, tinc uns 200 folis més, però no us cansaré. Tranquils. Porteu i portem tots 2 anys esperant. Aquest Aplec del Cargol s'ha convertit en la festa major de Catalunya, on tots ens agermanem amb un únic ideal: passar-nos-ho bé, beure, riure, menjar i, sobretot, rendir homenatge a un petit gasteròpode amb closca, un mol·lusc pulmonat, que s'arrossega amb valentia a 50 centímetres per hora i que s'anomena cargol. Visca la Fesca i visca l'Aplec.